Vale, nois, vinga, comencem amb el compàs 30, amb el peu esquerre. 1, 2, 3 i 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 i 40. Vale, ara ho tornarem a fer, però no conto els compassos. Ens preparem? A veure si ho feu bé vosaltres. 1, 2, 3 i 30, 32, 32. Bueno, molt bé. Ho tornarem a provar, nois.